pots explicar una mica la sensació de la nit de Santa Llúcia i una mica la teva obra? Sí, bé, la nit de Santa Llúcia, com s'ha dit repetidament, però a més és veritat, és la festa per antonomàsia de les lletres catalanes, i participar-hi com a guardonat doncs, és una gran satisfacció i una gran il·lusió, no? I concretament en poesia el Premi Carles Riba es considera segurament el premi més destacat i més prestigiós que pot rebre un poeta en llengua catalana, i per tant és un gran honor i una gran il·lusió. A més, m'ha tocat una xifra rodona, que és la 50a edició del Premi Carles Riba, i encara que sigui això accidental, doncs fa gràcia, no? Pel que fa al llibre, doncs una mica el que he explicat, és a dir, és un llibre de poemes, com se suposa, i com a tal es poden llegir els poemes de manera autònoma, és a dir, cada poema és una lectura en particular, però també he intentat que tots els poemes seguits formin un tot, formin un conjunt, una història, i concretament una història d'amor, i és una història d'amor protagonitzada per dos personatges animals, concretament un mico, una mona, i un caribú. Un caribú és una mena de cérvol que viu els que queden viuen per les zones boscoses del Canadà. En fi, això és igual. Això té a veure amb el punt de partida del llibre, que va ser una lectura de Ramon Llull, concretament el llibre de Miquel Amat, que és un gran llibre de poesia amorosa, precisament, i al mateix temps el llibre de les bèsties, no? I tot plegat va fer que sortís un llibre d'amor protagonitzat per animals, però animals que he intentat que fossin el més humans possible, no?